des de Guillem Colau, la seva visió de la traducció de Guillem Colau. Pep, tot bé, tot bé. Gràcies. Vull començar agraint a Joan Santarach de l'editorial Orsino, a la Fundació Peruja, l'organització de l'acte, a la Raquel per posar veu, i tornar a posar veu després al vídeo passat per la ploma de Guillem Nicolau i, naturalment, a l'Ola Maria per haver volgut acompanyar la presentació d'un text que ella va rescatar de l'oblit en aquest article de 1986 que ja he esmentat i que tornaré a esmentar després. També tocaria agrair al Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona per haver-nos cedit l'espai i poder fer aquesta presentació d'una traducció que neix de l'entorn de la monarquia al centre del poder polític i de la cultura laica medieval. I de passada podríem recordar que el Palau Reial és a tocar de l'antic fòrum de la Bàrquina romana, on hi ha encara les restes d'un temple d'August mutilat, només amb 4 columnes, que ens recorda l'origen romà de la ciutat i ens dona peu, lligant el que diu la roba del bibliomillenari d'Ovidi, a relacionar aquesta presentació d'avui amb el passat romà de la ciutat i amb la commemoració d'aquest bibliomillenari. Si hi ha un escriptor català antic que devia conèixer bé els espais d'aquest Palau Reial, és Bernat Metge. Com sabeu, Bernat Metge és l'autor de l'Osomni, una obra en la qual fingeix haver tingut un somni en el qual, poc després de la mort del rei Joan I i d'haver-se obert un procés contra alguns consellers del rei, els quals Bernat Metge, se li apareix en aquest somni al rei Joan acompanyant de 2 figures de la mitologia antiga, que són Orfeu i Tiresias. Al llibre tercer de l'Osomni, Metge posa en boca de l'endeví Tiresias, que hi fa el paper de moralista malhumorat, una descripció satírica dels vicis femenins. Arribat el moment de parlar de la vanitat, introdueix una breu llista de les lectures que agraden a les dones. Diu així: elles entenen ésser en gran felicitat recordar moltes cançons i noves rimades, al·legar dits de trobador i les epístoles d'Ovidi, recitar les històries de Lancelot, de Tristany, del rei Artús. Metge hi fa sortir els gèneres literaris propis de la tradició cortesa: la poesia trobadoresca, la narrativa en vers, les novel·les cavalleresques i amoroses franceses del segle XIII i, aquí hi ha la novetat, les epístoles d'Ovidi, és a dir, les heroïnes, necessàriament en la traducció catalana de Guillem Nicolau. Metge, que escrivia entre 1398 i 99, segurament a 4 passes d'aquí, a l'antic carrer de la Corretgeria, no ignorava que 10 anys enrere, quan era secretari del rei Joan I i Violant de Bar, aquests, els reis, havien demanat al capellà reial Guillem Nicolau la traducció que n'havia fet. Ni devia ignorar l'interès que el text, un cop rebut, va suscitar a l'entorn de la cort. Per exemple, la infanta Joana, comtessa de Foix, filla del primer matrimoni del rei Joan, en posseïa un exemplar valuós, que va heretar després el rei Martí. I també en tenia un exemplar el jove rei Alfons el Magnànim el 1417. En efecte, el 1389 el rei Joan havia demanat a Guillem Nicolau la seva traducció, però la petició devia quedar sense satisfer. L'any següent, el 1390, la reina Violant va tornar a escriure 2 vegades a Nicolau amb la mateixa demanda, ara de manera impacient i molt imperativa. Aquest Guillem Nicolau era rector de l'església de Maella, al Baix Aragó. Havia estat escrivà de la reina Leonor, la muller de Pere III, i després capellà reial de Leonor, de Pere III i de Joan I, i als anys 70 havia fet de traductor per a Pere III i l'infant Martí, el futur Martí I. Llegim les 2 cartes de Violant, extractades, els fragments que interessen, que va descobrir i publicar fa més d'un segle Antoni Rubio i Lluc.